Hola, confitats. Avui us ensenyaré una papallona, una de les més boniques que tenim a la nostra fauna. És el paó de dia. El paó de dia es diu Inachis io. Fixeu-vos que és negre per fora, però per dintre té els ulls del gran paó, del paó. Fixeu-vos quins ulls de colors que té. I aquí està al costat d'un fruiter, perquè ara ve ella a veure si troba suc d'alguna fruita madura. Inachis io, el paó de dia, la seva eruga menja ortiga. I ara és molt fàcil trobar les seves orugues a les ortigues, les podeu criar molt fàcilment a casa perquè els heu de donar només ortigues. Són unes orugues bastant grosses, de color negre amb uns puntets blaus. Inachis per Inako. Inako era el pare d'Io. Inachis io. Io, la filla d'Inako, era una noia molt bonica i Zeus se'n va enamorar. Va tenir relacions amb Zeus i Hera, que era la dona de Zeus, es va posar molt gelosa i va voler fer mal a Io. Com que Zeus no volia que Hera li fes mal a Io, va transformar Io en una vaca. I la cosa va continuar, però ara no ho explicarem. I ara deixarem anar a Inachis io.